Saps quan arreglaran la sirena? Per dimecres. No sé si arribaré dimecres. Val. Següent. Hola, em dic Elisa Sevilla i vinc pel càsting de Dinamita. Com vulgui. Ja? Dinamita! Un programa explosiu! Bum! Molt bé, ja quedarem, gràcies. El següent. Adéu, gràcies. A veure, què passarà aquesta nit, aquesta nit, ho sento. Aquesta nit no em menjarà res. Res, ni un arròs que s'alvia d'anar de farra perquè tens molt negre. Hosti, tu, quina merda. Sí, home, però mira tu pel cantó positiu, tot això que t'estalvies d'anar convidant a copes i fent relacions, total, res. No, clar, vist així, sí. Faries millor anar al cinema. Vols que busqui una bona pel·li? No, potser em posaré a estudiar i tot aquesta nit. Vés al cinema. Suspendràs de totes. Següent. Hola a tutti quanti, io sono Fredo Mestres Freddo, tu ed io vengo per il casting di Dinamita. Dinamita, è un programma esplodeu! Bum! Molt bé, ja et quedarem, gràcies. Arrivederci tutti quanti! Ciao. Ja hi som, estimada. Per fi comença la nostra vida de casats. Interrompem aquest programa per donar-vos una informació. El govern ha cedit finalment a les pressions de la plataforma de grups ecologistes i convertirà les centrals nuclears en zones verdes. Concretament, quan només falta l'aprovació dels bombers, sembla que les pintaran de color verd maragda. Això és tot. Què t'estava dient? Que ja hi som, que per fi comença la nostra vida de casats. Ah, això. Ja hi som, estimada. Per fi comença la nostra vida de casats. I per fi tenia tantes ganes. Vaig a posar-me còmode. Jo també, i estic ansiós. No saps les ganes que tenia de començar el nostre matrimoni. No, vida meva. Escolta'm, avui és dia 19? No, 18. El dia del nostre casament. Doncs el diari deia 19. No, 18 de febrer. El dia més feliç de la nostra vida. Per cert, avui al casament la teva mare ha estat, però realment insuportable. No et permeto que parlis malament de la teva mare. Doncs mira, millor que no parli de l'inútil del teu pare. Ja ens en fas. Això, tu, mira quin te fas amb això. Per què m'ho dius, si ja ni tan sols et fixes en mi? Va. Què fas? Deixa'm, tinc mal de cap. Endavant. I tranquil, que no el poden veure. No sé què va passar, va ser tot tan ràpid, va arribar corrent i pam! Està preparat? Sí. El pot identificar? Sí, és el de la pilota. El defensa central? Sí, criminal, assassí. Ja ens trobarem ja al partit de tornada, ja t'enganxaré. M'he quedat amb la teva cara i sé l'equip que juga. Següent. Petita mesquita, mallorquina. I bé per? Sí, pescar sense trilita. I el senyor? Qui? El senyor. Mo mare. Anota. Com vulgui. Trilita, un programa fulminant. Bum! Molt bé, gràcies. Ja la cridarem. Gràcies. El següent, sisplau. El següent, sisplau. Sí, marxi. El següent, sisplau. A veure, un viatge tipus safari? Ui, no, safari no, que hi ha molts mosquits. I Cuba? Ara es porta molt a Cuba. No, Cuba no, és molt lluny. Tenim molts circuits per Europa. Àustria, Portugal, França, Vall d'Oriol... Molt car, això? N'hi ha per 80.000 pessetes amb hotel inclòs. No, hauria de ser més econòmic. No té cap oferta, així. Un cap de setmana a Andorra? Tan lluny? No, sortiria massa cara encara. A veure, de quins preus estem parlant? Doncs bé, només de 5 o 6 euros. Unes 1.000 peles. 1.000 peles per tots dos? Sí, esclar, preu de grup de dos. Sí, per això només li puc demanar un taxi. El taxi? No està malament. Fins a la Sagrada Família podria arribar-hi. Sí, segurament, perquè el trànsit ara segurament va fluid. Doncs demani, dona, demani. La Sagrada Família està bé, mira. Sí, també volen assegurança? No cal. Ja. Ràdio, taxi. Que sigui l'última vegada que em fas fer paper d'aquests. Per què? Perquè si vols un taxi el demanem com tothom. Jo quan viatjo vull tenir la sensació que viatjo, si no m'avorreixo. Estàs plena de dies, Ramon. Ara arriba. Molt bé. Jo us declaro marit i muller. Què passa?
Pols som, i en pols ens convertirem. Tingueu al cel el nostre germà. Com es diu? Helena, Núria. Núria Helena, jo et batejo en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Jordi Núria Helena, jo et batejo en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Ai, bravo! Dolors Sevilla. Tu no has vingut abans? No, sóc la seva germana bessona. No sóc l'Elisa, jo, Molt bé, molt bé. Ja? Dinamita. Un programa explosiu. Pum! Ja la cridarem. El següent, gràcies, ja la cridarem. Bon dia. Bon dia. Què volia? Preservar la meva intimitat. Protegir les meves dades personals perquè ningú em faci ús. Molt bé. Haurà d'omplir aquesta sol·licitud amb el nom, adreça, data, estudis, professió, nombre de fills, número del DNI, de la targeta de crèdit, metres quadrats del pis on viu, si és de lloguer, si és de compra, si és així, indicar la hipoteca, haurà d'especificar el sou, patrimoni, si té xalet, apartament o casa com a segona vivenda, cotxe o cotxes. Prenguis el seu temps. Bona tarda. Em dic Gabriel Masforroll i vinc pel càstig de Dinamita. Quan vulguin. Com vostè vulgui. No, jo no tinc cap pressa. Doncs ara. Ara? Home, si li va bé ara. Quan vulgui. No, quan vostè vulgui. Sí. Dinamita, un programa explosiu. Pum. Molt bé, ja el cridarem. Sí. El següent. T'agrada? Ai! A mi sí que m'agrada. M'agrades tu, m'agrada la teva pell. Ai, no puc, prou! Què passa? Jo no puc fer l'amor així. Així com? Amb aquestes ulleres tinc la cara plena de blaus, no puc. I a més, no és gens sexy. Però no sé si és sexy. No sé, tu t'agrada fer-ho amb el llum tancat i a mi amb el llum obert, doncs no veig una solució millor. Vostè dirà. Miri, jo vull ser escriptora, però escriure no és tan fàcil, perquè jo tinc de tot. Tinc folis, tinc quartilles, paper d'A4, blocs de notes, llibretes d'espiral, paper quadriculat, de ratlles, paper reciclat, plantilles d'aquestes que es posen a sota dels fulls per no fer les línies tortes, llapis de mina dura, llapis de mina tova, llapis de colors, maquinetes, gomes d'esborrar per llapis, gomes d'esborrar per tinta, bolígrafs, típex, rotuladors gruixuts, rotuladors fins, plomes recargables, d'automàtiques amb tintes de tots els colors. Tinc de tot. Tinc regles cartabons, esquadres, grapadores, clips, màquines de fer forats, diccionaris de sinònims, d'antònims, diccionaris de seques, enciclopèdies, manuals d'estil, de tot. Tinc de tot. Menys idees. El següent. Manu, és el meu nom artístic. Ho faré fent equilibris. Dinamita! Un programa explosiu! Pam! Guai, Ja cridarem, gràcies. Guai. El següent. Això no m'ho tornis a dir en ta vida, que ets un porc desgraciat. Hola. Mira, Judit, venia per demanar-te un consell. Com a psicòloga o com a amiga? Com a amiga, és que el Ramon... Digues. Oi, és que me'n fa cada una. Ai, per agafar un taxi em va fer anar a una agència de viatges i clar, jo em poso molt nerviosa. Tu creus que és per culpa de la meva relació amb ell? M'ho preguntes com a amiga o com a psicòloga? No, ja t'he dit com a amiga. Penso que és un desgraciat de merda. I això et crea una angoixa que va més? M'ho preguntes com a amiga o com a psicòloga? Com a psicòloga? Estic a punt d'arribar al panic atac. Tu creus que hauria de tallar? M'ho preguntes com a amiga o com a psicòloga? Com a amiga. Ja hauries d'engegar la merda. I això et crea més angoixa encara? M'ho preguntes com a psicòloga o com a amiga? Com a amiga. No sé. I com a psicòloga? Home, tinc fòbia als flams. No els suporto. Les aranyines, sobretot. Tu creus que això afecta la meva relació amb el Ramon? Què puc fer? M'ho preguntes com a psicòloga o com a amiga? Com a psicòloga.
Doncs penso que hauries de ser forta, radical i superar els obstacles. Del flan de vainilla? De Ramon. I com a amiga? Com a amiga, l'enviaria a la merda, m'alliberaria de